Des dels primers mesos de vida, els fills i filles creixen envoltats de tecnologia, de dispositius i d'internet. Serà un adult qui els haurà de guiar en les seves primeres passes digitals, que són vitals a l'hora d'incorporar hàbits de futur. No cal ser un expert en informàtica, sinó sobretot donar un bon exemple i mantenir el seny i el sentit crític. Els nens i nenes imiten tot el que fan els adults. Si veuen que els dispositius mòbils acaparen el teu protagonisme i atenció, ells també copiaran aquesta actitud. La tauleta és una joguina i una activitat més, no la central. També cal jugar a pilota i tocar ninos i nines i trenets de fusta. La confiança digital és una inversió que cal fer des del principi, que es basa en la bona comunicació amb els fills i filles. Només així t'explicaran allò que els preocupi o incomodi. Així doncs, parlem d'internet. La Maria Jesús Comelles, doctora en Psicologia, emèrita de la Universitat Autònoma de Barcelona, ens introdueix amb això d'internet. Escolta, Maria Jesús, què passa amb internet versus l'educació dels nostres fills? Parlar d'internet és parlar del món actual, per tant, eh, hauríem de parlar de televisió, hauríem de parlar del telèfon, de l'ADCL, de la banda ampla... No té cap sentit que això ho continuem visquent com un problema. Forma part de la vida i s'ha acabat. Ara, el que sí que hi ha d'haver-hi, i cosa que la gent gran no ha fet, la gent gran parlo ja de potser la, la generació analògica ens es situen a partir dels 40 anys, però els de 25 als 40 són una mena de... Bueno, em sortiria una paraula que potser no seria dient i per tant la, la deixo que cadascú es busqui la paraula. Però les criatures neixen en l'era digital, per tant no és cap novetat com no ho va ser-ho per la generació dels 40 a la nevera o per la dels 60 a la llum. Llavors, quins riscos té la llum, té la nevera, té la tecnologia? L'aprenentatge. Que la tecnologia i internet dona molt joc, sí, però en aquí és el joc que hi donem tots plegats. Jo en molts moments amb les famílies els hi dic, el ganivet és una eina, és una eina de risc. Si amb un bebè li donem el ganivet del pernil, que és aquest que tenen aquestes empreses que fan aquests talls tan fins, el risc és enorme. El problema és que en els 10 anys encara no els hi donem el ganivet del postre, i que de cop i volta es troben amb l'altre. Llavors, com eduquem a les criatures, com a models, com a cas utilitzem internet, àlies no només l'ordinador, perquè l'internet ja el tenim a qualsevol dispositiu, les criatures naveguen i no tenen cap problema perquè no hi veuen cap risc. Com del que n'hi veig no hi veuen cap risc. Llavors, hi ha persones adultes que provoquen aquests riscos i en molts moments hem de tancar. I l'hem de tancar regulant-ho, i no cal que les 4 del matí criatures de 9 anys facin servir l'internet. Doncs moltes gràcies, doctora Comelles, però i les nostres famílies ho viuen amb la mateixa normalitat? Com ho fem, això d'educar els nostres fills amb internet? Eh, hem d'aprofitar la grandesa d'aquesta eina, però també els hem d'alertar de la quantitat de perills que hi ha al darrere. Com s'ho fan el Manu i la Yolanda? Vinem-ho. Demanen permís, juguen una estona, després quan els dius que deixin que hi ha l'estona que tu consideres sempre protesten una, una mica, però no estan tot el dia enganxats. Si per ells fos, segurament hi estarien molta més, molta més però estona. Però tampoc no ho demanen cada dia. La, la Clàudia, per exemple, no. es pot passar tota la setmana, que no fa servir res, perquè amb els deures i a 6 I... És el cap bueno, de setmana, sí. sí. Entre setmana no ho toquen, perquè entre l'hora que arriben les coses que han de fer i tot això, doncs tenen llibres, tenen d'altres jocs, tenen el que sigui. Més. Jo crec que pensem una mica que, que l'addicció que puguin tenir a les, a les xarxes socials, o el fet d'estar permanent, la, la connexió permanent, estar pendent permanentment de si les amigues o els diferents, les diferents coneixences que puguin tenir a banda dels, dels jocs. Els jocs poden ser-ho, però com a mínim, pel que juga la, la Clàudia no és, no és res de l'altre món, són quatre jocs, quatre cosetes, però si comença a utilitzar una miqueta alguna cosa de missatgeria... El kick, o sí, ara, el ara kick, que ja està, o... com molt de moda. Quin és el del el joc que tu fa? El que jugués ella. Ah, sí, sí. el Candy. Tenicres, no sé, bueno, un, algun, alguna missatgeria inclosa dins dels jocs, Aleshores, ah, aquesta... Ah, no, la palabra 2. La palabra 2. Sí que, que juguem juntes, sí, exacte. Hi ha un ordinador a cada casa. Hi ha un ordinador a cada un casa. Un a cada casa. Amb Linux i per tant té el seu compte específic, només sí. per ella i ella farà, ningú li mira res en el seu compte. Ens basem una mica en la confiança que tens en ella del que fa i del que deixa de fer, no estàs permanentment mirant. La informàtica pròpia per ella de Lliquet és el meu ordinador eh, i l'utilitzo només jo, no. És més, una altra cosa que, que sempre hem tingut els, els dos molt clar és que aparell electrònic, és a dir, l'ordinador està en un lloc comú de la casa, no té ni ordinador ni tele a la seva habitació. No ho sé, també has de deixat un mínim de... De, de llibertat sí. i sí, jo crec que, en, que en... O sigui amb els... Amb els ara, ara, per exemple, allà amb el Quique, el de la missatgeria, sí que em ve i, i em diu, mira, mama, una fulanita ha posat això, una fulanita ha posat l'altra. Vull dir, és que et fa molt sap de tot. Ara mateix al contrari, que li has de dir, però ella t'ensenya tot, clar, ara és sense cap malícia, no hi ha res. És que tot el que posen és molt mm. senzill i sí, molt, no sé. de, molt de nens, però clar, arribarà. I no sabem mm. quin canvi donarà i ara quan passi de, de, a l'ESO, també noves companyies, no ho sabem. Una mica part de la seva, del seu procés de maduració és que aprengui a fer servir les coses i que això no deixi de ser una extensió del, del món real avui dia en dia i que per tant, doncs, ella ha de saber que igual que ha de vigilar quan va pel carrer, que no li donin carmels, que els diu quan, quan ets petit, doncs que aquí també ha de vigilar una mica doncs, segons quins correus. I si ten algun dubte, doncs que ens ho digui. I com que segurament algun en farà, doncs ja ens ho explicarà i no, ja bueno, ens ho trobarem, més... però està permanentment a sobre. No? si és la seva manera de relacionar-se, doncs a mi ja em queda una mica més lluny i per tant no, no, potser no, no hi entres tant. I potser és a més a més també aquest període. Després, eh, més endavant, quan sigui més gran, doncs suposa que no volem. Ja ho faran ja d'una altra mica, manera. A casa, si, estem, si estem parlant o si està parlant, doncs mínim ja és per un tema bàsicament d'educació i respecte. Estàs parlant amb mi, parlant amb tamara amb ta mare, amb ta mare... O... I després fes el que tu vulguis. Igual que jo no agafaré, cuidado, igual que jo no agafaré el mòbil i diré espera un moment, estic mirant jo. No, no, si jo parlo amb ella em dedico a ella i després ja faré jo el meu WhatsApp també. No, no hi ha problema amb això. <laughs> no això. Sí? Tu estàs d'acord? Sí. Per tant, tots tenim la sensació de que això d'internet és una excel·lent eina, però també comporta alguns riscos. Els nostres experts intenten identificar-los. Quins són aquests riscos per centrar el tema? A veure, hi ha dos riscos. Uh, jo un globo dintre dels grans paquets. Un és un mal ús. El mal ús uh, entraria pues, tot allò que és continguts no, no adequats, utilitzar uh, totes aquestes tecnologies per amenaçar una altra, per insultar, tot això. Però després hi ha un altre gran grup què és l'abús? Què és l'abús? Doncs aquests nens que estan molt de temps amb aquestes tecnologies i que després pot esdevenir el que aniríem una addicció. És cert que internet, precisament pel potencial que té, té riscos, això és evident. Llavors, el riscos és l'addicció i aquesta addicció la té tothom, només cal anar pels restaurants i veure els adults tots amb el seu telèfon al costat i a mig menjar tallen la conversa i contesten per internet. Uh, és interessant veure com la gent en aquests moments fa turisme, perquè continuen enviant fotos en els que han deixat a casa. Ja no, ja no caldrà arribar i explicar què ha passat en el viatge. Per tant, no estan tant pel que veuen, sinó per enviar fotos en els que no, no hi són. Per tant, allò que dius, escolta, posa't el, el telèfon a la butxaca o posa't el dispositiu a la butxaca. És a dir, aquest és un. Les criatures, el, el risc d'addicció és molt més alt. Per tant, ja hi ha adolescents que no surten perquè es queden xatejant tot el cap de setmana sota la satisfacció dels seus adults perquè es pensen que el controlen. Llavors, els riscos més grans venen de persones adultes, diguem-ne pornografia, diguem-ne assetjament, diguem-ne tot el que sigui, més que les tonteries que fan les canalles entre els mateixos iguals, que també. Vistos els riscos, ara caldria saber de quina manera hem de treballar aquest tema per poder integrar aquesta realitat. La tecnologia ens ha envaït d'una manera progressiva, adaptada i nociva. El nostre psicòleg infantil i juvenil, senyor Benús, ens comenta quan hem de començar amb els nostres fills a gestionar aquesta situació. Quina és l'edat correcta perquè els nostres fills manipulin les pantalles? Els pares amb nens petitets, eh, jo crec eh, que ja hi hem de començar a treballar amb totes les tecnologies, perquè el debat no és si tecnologia sí o tecnologies no. El debat seria quines, tec quines tecnologies a quines edats. No? A veure, tenim, per exemple, qui ha fet estudis seriosos al respecte, l'Acadèmia Pediàtrica Americana, per exemple, han fet uns estudis que desaconsellen totalment qualsevol tipus de pantalla, aquí parlaríem de pantalla, a menors de dos anys. A partir de dos anys eh, podríem començar progressivament a incloure coses. En tot cas, i si això va pels pares dels més petits, mai, mai la pantalla ha de ser un substitut del joc tradicional. Hi ha una altra cosa que també em preocupa molt, amb els pares de nens petits, que és això de les pantalletes, l'utilitzen molt com, com si fos una llevadora, no? Eh, perquè si estigui quiet, doncs la pantalla... 9 anys és una edat on els nostres fills i filles ja comencen a treballar amb això d'internet i els dispositius. L'Eric els té, aquests 9 anys. I ara volem saber com la Blanca, la seva mare, s'ho ha manegat per poder controlar tota aquesta situació. Mireu. Sí, l'Eric té 10 anys i, i ja fa temps que es connecta a internet. Fa, fa bastant, bastant temps, eh? Com 3 anys. Llavors, la, la idea que hem tingut sempre nosaltres és confiança màxima. Parlar les coses, dir-li que hi ha perills, hi ha coses que no es poden fer, que tenim control i que tots veiem a l'ordinador el que visita tothom i que, i que està tot controlat, que li fem confiança i que hi ha unes coses com paraulotes o coses així que no es poden buscar a Google i, i, i que ja està i que no, i que no cal buscar-les. El que passa és que els nens van creixent i llavors eh, la situació es complica, doncs perquè un dia arriba això, un, nen un company i li diu posa sex porno, no? I el que poses quan poses sex porno, si no tens cap filtre, doncs és molt fort. I penso que no és adequat. Llavors, eh, des d'un dia que no va passar aquí a casa, però que va passar amb un mòbil d'un nen a l'escola que no van arribar a veure res, però és igual no sé què, vaig dir no, això, clar, això no pot ser. Total que en aquest moment hi ha un filtre de control parental, i després té una adreça de correu electrònic amb la qual s'envien correus amb nens de la classe i tots els correus estan redaccionats a la meva adreça. Hi ha l'argument que aquests nens són nens digitals i que aquest és el seu món. I amb això doncs és veritat i ho hem de tenir en compte. Però mentre es va creant tot aquest món digital hem d'anar-nos informant contínuament de tots els perills i tots els desavantatges que es van creant al voltant d'aquest món digital. Per exemple, ahir llegia al Ciberpaís doncs, un que deia els nens estan tenint dèficit d'atenció perquè no hi ha manera que siguin capaços d'estar concentrats en una tasca i ara són al mòbil, ara estan contestant a l'ordinador amb el WhatsApp, ara amb, el, amb el Messenger i, i amb el Facebook, i, i això és un problema. Una cosa que és importantíssima és que les persones segueixen necessitant estar connectades amb persones i que el ser humà necessita i segueix necessitant estar connectat amb la natura. El tema de les xarxes socials em fa pànic perquè tinc companys a la feina amb, amb fills més grans i les coses que sento m'horroritza. Em, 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 Sobre els perills de la xarxa hem explicat bàsicament les coses que surten al Telenotícies. Com que per sort o per desgràcies és un tema dels qual se'n parla molt, doncs cada vegada que ha sortit alguna notícia, i recordo una que va ser aquella nena que es va acabar suïcidant, i que va anar explicant com es sentia i, i al final es va acabar suïcidant, doncs cada vegada que surten aqu aquests problemes uh, els expliquem, i els expliquem, mira, a aquesta persona li ha passat això. El meu fill no té mòbil, però té mòbil. <laughs> té mòbil perquè quan em vaig canviar el meu, l'oferta perquè em fessin el descompte em regalaven un mòbil gratuït, molt senzill i que no necessitava ningú, però me'l regalaven. I llavors li vam deixar perquè fes fotos, perquè té gravació de veu i es grava les seves pel·lícules i, i el fa servir bàsicament per això. Però ara hi ha un problema i és que com que hi ha wifi gratuïta a molts llocs, llavors es connecta, com per exemple aquí el xiringuito de la platja, doncs es connecten amb les wifi gratuïtes i, és, i clar, de sobte, doncs és un altre aparell on has de mirar a veure quina mena de controls hi ha. M'imagino que més endavant, i quan els nens es queden més sols a casa, hi ha d'haver algun límit, perquè si no, el límit, l'ordinador sol i el nen sol, no, jo veig que no el poden posar. Eh? La clau de, de que no estigui molta estona amb l'ordinador és donar-li alternatives. Sembla, però, que l'edat on podem tenir més problemes amb això d'internet, com sempre, és l'adolescència. És aquí on ells tenen molt domini de la tecnologia i també la tenen sempre a l'abast. Què podem fer per controlar aquesta situació? De quina manera hem de gestionar els nostres adolescents amb l'ús de les màquines? Tenim molts adolescents que estan llargues hores de matinada amb, bueno, amb jocs d'internet, amb jocs de rol, que ara es porten bastant, i veiem que, que al final doncs, això eh, es marxa de mare. No? Comencen allò que deia abans, a canviar d'horaris, i això pot ser un problema molt seriós perquè pot ser el començament d'una addicció. Llavors, és important que això intentem regular-ho d'alguna manera i aquí pues, els pares hauran d'exercir el control. Eh, a veure, primer parlar d'ell, intentar buscar aquests, aquests, aquesta estructura amb uns horaris o com sigui i si no ens acabem d'en sortir, potser haurem de retirar doncs, aquests elements. Tot i que jo penso que la solució no és retirar els elements, sinó és ensenyar a fer un ús. Les tecnologies ens invaeixen en tots els terrenys. Aquest adolescent, el dia de demà, haurà d'estar envoltat de tot això. Per tant, hem de fer aquesta tasca de, de, de regular-ho en origen, a casa mateix. Durant la tardor de l'any 2004, l'Eric Bertran, un noi de 14 anys, crea una web inspirada en Harry Potter i l'Orde del Fènix per tal de defensar la llengua catalana. Una nit, 30 membres de la mirada antiterrorista hi rompen a casa seva i l'acusen de terrorisme informàtic. El seu delicte? Enviar un correu electrònic a una cadena de supermercats demanant l'etiquetatge en català. Això que va passar de veritat també se n'ha fet una pel·lícula que ara us la recomanem. Estamos aquí por un delito de terrorismo. No, no, no puede ser. Tiene que ser un error. No, no nos equivocamos. El ejército del Fénix. ¿Esto qué es? Uh, sí, bueno, el nombre lo saqué del de libro de Harry Potter. Enviaste un email con amenazas terroristas. Por eso estás aquí. Yo no he a ningú. I podrien acabar demanant 8 anys de reformatori. Però la família no és l'única gent que ha de tenir la responsabilitat d'educar això de les noves tecnologies, el que anomenem les TIC. Què hi diu l'escola a tot això? Quina és la seva responsabilitat real? I no hauríem d'oblidar en cap cas l'escola, perquè l'escola ha jugat fort i és lògic, l'escola no pot estar fora del món, l'escola té ordinadors, en té la biblioteca, s'ha fet el projecte 1 per 1, hi ha escoles que la canalla estudien amb tablet, per tant, l'estri, el dispositiu hi és. Llavors, el professorat té una més varietat generacional, per tant, també, com a professionals, tenen un aprenentatge més fidel, i la família i l'escola, en aquest cas, com en altres, però aquest especialment, han d'anar al màxim a la una. És cert que trobarem professorat que diu oberta, obertura total i trobarem professorat que podrà tenir alarmismes perquè hi ha també diversitat d'opinions, diversitat d'edats. El que sí que és important és trobar un camí conjunt, el màxim de concret possible, que sigui el màxim de protector, no de prohibidor, però sí de protector, amb missatges curts i clars que tots plegats compartim. I a ser possible, quan estiguem parlant d'aquest tema i d'altres, com pot ser la bossa, l'esmorzar o la realitat, que hi hagi la criatura també. La veritat és que també hem tingut sort. També és cert, sí. Perquè el, per la poca preocupació que ens ha generat eh, totes... no, no, no hem tingut mai cap... No, no, sí, cap contratempo. No cap cap problema. Quedar, Contratemps. Contratemps. Sí. De totes maneres, potser també les més grans, al moment... Eh, Esclar. És clar. Anem a veure, aquí hi ha un salt sí. entre les més grans. La, la mà és molt petita, encara que ja... Sí, encara que, que el, el YouTube planet, el controla més que nosaltres. Ja controla nosaltres. Les, sí. els avanços, en aquest sentit. I les grans, el, tot el tema d'internet i de... Em passava per comunicació de Messenger. Era Messenger. Home, sabem que és un tema que, que, que té un perill potencial, eh? el tema de d'internet i les xarxes i l'assetjament i el bullying i aquestes coses. Mm. Però no, no, no... Ho... Però jo tampoc de... ho veig més perillós que, estar-se la tarda al parc, parc. o... O, o sigui, anar a qualsevol lloc a partir d'un certa edat que tingui la pendència per... per poder fer-ho, amb què radica la diferència? Persones amb males intencions sí. n'hi ha a la xarxa és... i fora de la xarxa. El que et fa patir i el que... i el que realment procures és que agafin consciència de per on poden venir els perills. I escolta'm, que jo què sé, doncs al Facebook la gent pot dir coses que no són i algú et pot dir que és algú que no és. Eh, no quedis amb ningú que no coneguis, però clar, eh, també, jo què sé, doncs quan comencen a anar a soles a l'escola els dius no te'n vagis amb ningú que no coneguis. I, si veus que se t'acosta algú que no ho veus clar, posa't a la primera botiga que trobis, jo què sé, no sé. Sí. Tenim, tenim un portàtil, però... però cadascú intenta endur-se-l al seu terreny, oh, sí, diguéssim, sí, però, sí. clar. Eh, no, amb la manda sí que mirem què fa. bueno, més que mirem és que ho sentim, perquè a més posa el volum a oh, tope. tope però jo què sé, doncs ella des que va descobrir el YouTube, que va ser per ella el descobriment del segle, i es passa estones buscant mm. coses que li interessen, des de música fins a m, vídeos d'animalets, en mm. quan quant al consum de pantalles... No, eh, no ni en veeixi completament. No quan resulta ni... que és alienant i que no, impedeix fer clar, altres sí, coses no. que, que també són molt divertides i molt gratificants, doncs, home, aquí hi ha un problema. O, en el cas de les més grans, si estem a taula, ningú té el WhatsApp engegat, o sigui... I això és una batalla dura, això és una, eh? Això és una batalla, eh? Això és una batalla. Això és una batalla molt dura. Dura, dura. Mm. Perquè hi ha moments que... Desgraciadament passaven també amb els adults, eh? Jo, últimament, també ho he... Ha sí, esclar. O sigui, o sigui, tu estàs dient a la teva filla de 18 anys que que faci el favor de no, no estar xatejant pel mòbil en un dinar familiar i la seva tieta de 43 està, està fent el mateix. El mateix no? o... Les hores davant les pantalles, mentre es facin altres coses, a mi ens és una mica igual. Home, sí, sí. No, no es poden passar tot el cap de setmana mirant la tele o jugant a la Play o o amb l'ordinador. No, no ens de hem plantejat utilitzar, utilitzar, uh, utilitzar filtres. filtres, o, o alguna aplicació de control pel, pels continguts. No? Mm, de moment no, perquè la demanda encara és encara, petita. Encara és petita per, per, a, per utilitzar les eines i d'altres... Però és que no, hi ha no. alguna cosa que em falla conceptualment en això, eh? de tota manera, perquè llavors, va, la, la, la virtualitat la controlaràs, pues... però i la no, realitat... No, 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 com ho, ho controles? Llavors, clar, si la solució és un filtre, jo em vull d'aquests filtres, molts, però clar, també em vull per l'escola, <susurrenyat> sí, per, sí, per la plaça, ja no. per... <susurren> Hi ha paraules que només pel nom ja espanten una mica els pares. Una seria el ciberbullying, que dius, això bo no pot ser gaire. Les xarxes socials i la seva influència en el quotidià dels joves. Ara sí que necessito els experts. Quan l'adult se n'adongui que hi ha una nova xarxa en la que hi ha la canalla, ja portaran dos anys fent-la servir. Per tant, és molt més aquesta educació de base la que serà factor de protecció perquè la criatura sàpiga utilitzar aquests ganivets, aquestes eines, que tenint moltes oportunitats tenen uns certs riscos. I l'altra cosa que hem de buscar, i penso que també l'hem de reforçar, és com es protegeixen les criatures, els iguals, que sobre aquesta impunitat no es dirigeixi contra els seus companys i les seves companyes de classe, de centre. Perquè després, a veure què passa si dic. Va passar, hi ha episodis de dos que estan fent una tonteria, els altres els graven i ho pengen a internet. Això no és el problema d'internet. Jo diria que això és un problema més de... Potser la paraula serà massa, pot sonar una mica massa forta, és d'immoralitat. És a dir, com una criatura pot penjar a internet que un altre està fent mal. En lloc de dir-li, escolta, atura't. Com? Li podem dir atura't, però mentre no s'atura, continuem gravant i ho pengem. Utilitzar el poder que tenen les xarxes d'arribar a molta gent doncs, per matxacar amb un company, per insultar, eh, per accedir a llocs que no pertoquen per l'edat, eh, tot això. Eh, clar, tot això comporta un risc, comporta, comporta uns riscos que, a veure, jo us especificaré en tres, en, en, tres noms concrets. El ciberbullying, que, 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 avui en dia doncs, eh, a veure, se'n parla bastant, el ciberbullying bàsicament és que utilitzant eh, les noves tecnologies hi ha eh, un assetjament hi ha un assetjador i hi ha un assetjat. Llavors, mitjançant això, pues jo començo pues, a, a, bueno, a dir mentides o a dir que aquesta persona això, allò... A vegades també hi ha un, una suplantació del que diríem la identitat, però en tot cas, el eh, peculiar de ciberbullying eh, com a concepte és que es dona aquest assetjament entre iguals. Això és molt important. Eh? Perquè després saltem un altre esgraó, que és una cosa que ara, també és una paraula d'aquestes angleses noves, perquè tot això es va llogar constantment, que és el grooming. El grooming són paraules majors. El grooming és un assetjament, però en aquest cas és un assetjament d'un adult amb una metodologia i amb uns objectius concrets, que normalment són de caire sexuals, cap a un adolescent o un menor. Com funciona això? Doncs, bueno, eh, jo primer em faig passar per un nen o una nena de la seva mateixa edat, guanyo la seva confiança, comencem a intimar, comencem a explicar cosetes, són gent que ho saben fer molt bé, i eh, arriba un moment, quan la cosa està dolça, que jo demano una fotografia compromesa de l'altra persona. Envers aquesta confiança creada, eh, jo envio aquesta fotografia. Una vegada l'assetjador té la fotografia aquesta, què fa? Diu, si no et segueixes despullant o no me n'envies més, això ho publicaré, ho sabran tons pares, eh, ho publicaré al col·legi, ho publicaré a la xarxa. A llavors és quan comença la fase d'assetjament. Quantes coses i que són d'interessant totes plegades. Uh, que no les teniu gaire clares, que són masses coses. No us preocupeu que us les passem aquí. Conclusions. No passa res que els fills juguin amb les pantalles, sempre i quan també juguin a d'altres coses. Ensenyar a regular l'ús de les pantalles és la nostra responsabilitat. Posem horaris i demanem que es compleixin. Estiguem presents, sempre que puguem, quan el nostre fill juga, i si fa falta, posem filtres de control parental. És molt aconsellable no introduir les pantalles abans dels dos anys i, en tot cas, que no substitueixin mai el joc tradicional. Alerta quan arriba l'adolescència, el problema pot fer-se més gran. No patim, però estiguem-hi al damunt. I, sobretot, que les pantalles no provoquin inhibició de la vida diària ni pèrdua d'hores de descans del fill. Conclusions ben rebudes i espero que ben emmagatzemades. Ja sabeu que aquest és el nostre propòsit. Fins aquí hem arribat en el programa d'avui. Jo m'acomiado de tots vosaltres fins al proper capítol i avui ho faig amb uns consells dels nostres experts per evitar les addiccions a les tecnologies. Escolteu-los bé. Que vagi bé. Una abraçada una estructura, una coherència. Si el nen ha d'estudiar o ha de jugar amb un joc tradicional, doncs tinguem-lo un rato jugant amb allò i després pot tindre l'altre. Hem de buscar un equilibri entre les dues coses. I sobretot, que els pares ensenyin, avui en dia a l'escola es parlem de molt de, les molt de les tecnologies, els pares també que una mica eh, intentin preocupar-se pel que veuen, pel que fan, ser partícips una mica, o sigui, no és tant l'aldeix amb la taula, sinó interessats pel que fan, eh? perquè fins i tot el que fan també podem buscar coses que siguin més adient pel perfil del nen, no? Um, aquesta addicció per part de les famílies no és fàcil de detectar. I només es pot detectar si acostem a les criatures a la vida quotidiana. Hi ha una frase que d'alguna manera comento amb famílies, és que educar és ensenyar a viure. Llavors, ensenyar a viure forma part d'anar a comprar. Curiosament, de pelar patates. Hi ha poques criatures amb 15 anys que pelin patates. Ara, això va acompanyat d'una vivència col·lectiva, d'una vivència familiar, d'un anar al cinema també, d'una confiança comú, no d'un control, no d'un qüestionari en aquesta diària. Què has fet amb qui de... eh, Ensenya'm la teva contrasenya perquè jo pugui controlar. Aviam, no és tant el control com el criteri perquè és la criatura la que ha de tancar el seu enginy, el seu aparell. Eh, en, en algun moment tenim les ganes de poder-ho controlar tant i no ens en recordem que ho viuríem molt malament si quan érem adolescents aquell llibre que es deia El diari, que a més a més tenia clau i forrellat, la família hagués tingut una clau doble i ens l'hagués obert i hagués llegit.